Bon dia a tots i totes, sigueu molt benvinguts i benvingudes en aquest acte d'inauguració del plafó de Memorial Democràtic per recordar doncs, el que hi ha dintre també en el cementiri, no? la placa que el desembre del 2019, doncs, dels 10 maquis que hi ha enterrats del desembre del 44 que foren, diguem-ne, afusellats pel franquisme. Donar la benvinguda al director general de Memòria Democràtica de la Generalitat, el senyor Alfons Aragoneses, la Bàrbara Minoves com a directora dels Serveis Territorials de Justícia i Memòria Democràtica de la Catalunya Central i també doncs, el senyor Carles Vallejo de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme i també doncs, el senyor Raül Valls, que tenim per aquí, de Amical, Amics Guerrillers de Catalunya. Doncs veïns, veïnes, senyors, senyores, tots sigueu tots benvinguts doncs, amb aquest acte important que, evidentment, des de l'Ajuntament, doncs, sempre donant suport doncs, a tot el que es pugui fer, doncs, justícia democràtica doncs, en les nostres víctimes represaliades del franquisme. Ja sense més preàmbuls, doncs, donaré la paraula al senyor Vallejo. Director general, alcalde, delegada o de justícia, regidors, entitats memorialistes, amics i amigues, gràcies un cop més per acompanyar-nos en aquest acte de memòria, veritat, justícia i reparació. Avui som aquí per fer justícia a la memòria de nou joves, dels que encara avui no en coneixem llur identitat i que fa 79 anys van ser executats per la Guàrdia Civil en un dels episodis més recordats pels veïns de Sant Mateu de Bages, els fets del Borrell, al març on el grup de nou maquis s'hi va amagar durant uns dies i sembla que anaven camí de Barcelona. Al vespre del 10 de desembre del 44, un grup de guàrdies civils provinents de Súria van demanar un camió d'un excombatent franquista per anar a buscar el grup de maquis que havia estat denunciat. A la masoveria del Borrell, desprevinguts, els nous guerrillers no van oferir pràcticament resistència i allà mateix van ser immediatament executats. Uns dies després dels fets de Borrell, arran d'una altra denúncia, la Guàrdia Civil va sorprendre altres tres guerrillers quan dinaven al molí de Carner. Hi va haver un altre intercanvi de trets. Un dels guerrillers va resultar mort per una granada i el van enterrar prop d'un rierol darrere de la casa Guinarder. Un altre guerriller aconseguia escapar, però fou de nou detingut i dies més tard, a la regió de Flix, Tarragona, sembla que el van atrapar i posteriorment condemnat a 25 anys de presó. Un tercer d'aquests tres, anomenat Juan Maria, fou fet presoner i conduït a la caserna de la Guàrdia Civil de Berga per ser interrogat i després retornat aquí a Sant Mateu, on va passar unes hores a la botiga d'aquí de Sant Mateu, on va poder sopar i li van permetre escriure una carta a la seva família, a la seva esposa, en la que li demanava que expliqués a les seves filles, quan fossin grans, que l'havien executat a Espanya. Aquesta carta mai va arribar al seu destí. La van cremar a l'estufa de la botiga. Després el van conduir al cementiri, on el 15 de desembre del 44 va ser executat. Juan Maria, aquest últim guerriller, és el desè dels maquis enterrats a aquesta fossa. Sembla que era un fill d'emigrants gallecs instal·lats a Finisterre, a França, on deuria néixer. El 1 d'octubre del 92, l'Amical de Catalunya d'Antics Guerrillers va instal·lar el primer plafó, la primera placa, en aquest cementiri, la primera placa commemorativa, que posteriorment, amb el suport de l'Ajuntament, ara fa el 19, el desembre del 2019, es va reinaugurar un cop rectificades algunes de les dades errònies i de les dates errònies que estaven a l'anterior placa.
Enguany, amb el suport de la Direcció General de Memòria Democràtica, inaugurem aquest plafó que és ben visible i que recorda els fets a l'exterior d'aquest cementiri. Esperem que algun dia podrem recuperar la identitat dels nous guerrillers executats el 8 de desembre del 44 i no perdem l'esperança de recuperar algun dia la identitat del Juan María Finisterre i establir l'enllaç amb les respectives famílies, la família de França o la família d'aquests nous guerrillers que encara l'estaran buscant, no saben on van desaparèixer. Els maquis de Camp Borrell, o del Borrell, pertanyien al 3er batalló de la 3er brigada de l'agrupació de guerrilleros espanyoles, que va participar a la resistència a França i tornaren a Catalunya victoriosos, ja que acabaven d'alliberar França de l'ocupació nazi i del règim col·laboracionista de Vichy. Portaven quasi una dècada de lluita contra els feixismes. 3 anys de guerra a Espanya, l'exili, els camps de concentració a Argelers i altres camps, i després la resistència a França. I després de tot això van retornar a Espanya, on van deixar-se la vida. Tenim un deute històric envers aquests joves guerrillers, guerrillers de la llibertat, i amb actes com aquest, amb la implicació dels ajuntaments, de la Direcció General, del Memorial, rescabalem de l'oblit i transmetem llur exemple i la dignitat, la seva dignitat, a les noves generacions. Per això, posteriorment, inaugurarem l'exposició a les baixos de l'Ajuntament, on els veïns de Sant Mateu, els estudiants, els joves, podran recuperar i recordar aquesta història. Per acabar, una frase del Chant de Partisan, la cançó dels partisans, que van cantar aquests maquis a França quan estaven a la resistència i que fou l'himne de la resistència francesa contra l'ocupació nazi. Que sàpiguen els nostres joves quants d'entre nosaltres hem mort per la llibertat. Gràcies. Gràcies, alcalde, director dels Serveis Territorials, Carles, Raül, moltes gràcies. A molts llibres d'història i a les classes també de l'Institut i de la Facultat es fa una diferència clara entre el que va ser la Guerra Civil 1936 i 1939 i el que va ser la Guerra Mundial 1939-1945. Però en realitat, entre 1936 i 1945 hi ha una història de lluita per la llibertat i contra els feixismes. I entre 1936 i 1945, a aquest costat dels Pirineus i a l'altra banda dels Pirineus trobem moltes similituds. Hi ha exèrcits regulars que lluiten contra altres exèrcits regulars. Hi ha soldats que lluiten molt lluny de casa seva. Hi ha tropes irregulars que s'enfronten a tropes regulars. Hi ha resistents i també hi ha persones que no resignen davant de la derrota o davant dels armisticis i decideixen lluitar. Lluitar com a guerrillers, com a partisans o com a resistents. És cert que hi ha diferències també entre el que passa en aquesta banda dels Pirineus i el que passa a l'altra banda dels Pirineus. La diferència més important, aquí es perd la lluita contra el feixisme, a l'altra banda dels Pirineus es guanya la lluita contra els feixismes. I aquesta és una diferència molt important. Però hi ha altra diferència que no afecta tant els episodis, que allò que succeeix entre el 36 i el 45, sinó el que passa després. El 1945, a França, a Itàlia, a l'antiga Iugoslàvia, se recorden els resistents, els partisans, els guerrillers, i a més es privilegia la seva memòria perquè cal donar exemple als europeus i a les europees que han de reconstruir tot un continent. I en canvi aquí, quan es guanya la democràcia, és precisament la lluita dels guerrillers i dels lluitadors que agafen les armes i que sacrifiquen la seva vida i la seva llibertat la que més molesta. I molesta precisament perquè jo crec que la lluita d'aquests guerrillers ens recorda la dimensió europea de la lluita contra el feixisme aquí, a Espanya. Ens recorda que el 1945 el feixisme va ser vençut a tota Europa, menys
Portugal i Espanya. I també ens recorda, i això potser és incòmode i és molest, que van haver homes i dones que no es van resignar, que no es van acomodar i que van continuar lluitant pels seus ideals i per una idea que jo crec que inspirava tots els lluitadors, la lluita per la democràcia. És per això que hi ha un contrast molt, molt important entre com recordem els resistents i com recordem els soldats que van morir a Normandia o al Gograd i com amaguem o com oblidem la lluita dels homes que van morir a la Vall d'Aran o que van morir a Sant Mateu de Bages. Si ens fixem en aquest contrast entre com recordem aquells herois romàntics de la resistència, els soldats de Normandia o de Volgograd, i com recordem els guerrillers, la conclusió és clara. Jo crec que vam ser injustos, no es va fer justícia a la memòria d'un d'aquests guerrillers. I és per això que actes de memòria com el d'avui a Sant Mateu de Bages ens ajuden a entendre i a difondre quelcom que ara està més o menys acceptat, però que fins fa molt poc era bastant polèmic i fins i tot era tabú. Que també van haver europeus i persones d'altres racons del món que van venir a lluitar a Espanya per la democràcia, que també Catalunya i Espanya va viure la Segona Guerra Mundial. I per tant jo crec que els lluitadors que van morir a Sant Mateu de Bages mereixen el mateix record, el mateix honor que els partisans iugoslaus, que els resistents francesos o que els partigiani italià que van morir a Marzabotto. Tots els d'aquí, els d'Itàlia, els de Iugoslàvia, tots van lluitar i tots van morir per la democràcia. Jo crec que, per tant, tots mereixen el mateix record i la memòria. A més, és molt important, jo crec, cultivar aquesta memòria d'aquests lluitadors i transmetre als joves que van haver persones que, quan tot estava perdut o pràcticament perdut, van decidir continuar la lluita per la democràcia. I que si aquesta democràcia que tenim se la devem als lluitadors dels anys 60-70, també hem de recordar els lluitadors que van morir als anys 30 i als anys 40. Alcalde, directora dels Serveis Territorials, Raül Carles, amics i amigues, moltes gràcies per ser aquí recordant la memòria dels lluitadors antifranquistes. Moltes gràcies. Aquí tenim la... El bisbat. La placa i la fosa comuna, bueno, dels 10. Sabem només Juan Maria. Juan Maria, no coneixem el cognom. Va néixer a Finisterre. Sabem que la probabilitat eren republicans que van fer la retirada, van quedar-se a França, van fer la resistència a França i després van tornar. Llavors deuen ser de tot arreu. Una mica de tot arreu. I aquí tenim doncs, això, que van ser executats a Coaners i a la Masia del Borrell, que està a prop del Coaner, que devem tenir aquí a uns... 4-5 quilòmetres. Veïns. Exactament. Van veure com els portaven. Els portaven amb... un camió. Sí, anien cap a l'Ajuntament a veure l'exposició, els baixos de l'Ajuntament. Moltes gràcies, alcalde, regidors, director general, entitats que som nosaltres. Aquest és el fruit, aquesta petita exposició, de la col·laboració amb l'Ajuntament, l'Amical d'Antics Guerrillers i l'Associació Catalana dels Presos Polítics, i és el resultat d'una convocatòria de subvenció del Memorial Democràtic. Llavors, aquí trobareu una revista que és una mica, a partir d'aquesta revista, aquest estudi històric que va fer el Maria Hispano. Maria Hispano és historiador i arxiver, i que col·labora amb aquesta memòria antifeixista, és l'autor d'aquests textos i d'aquesta exposició. Llavors, si li passaria la paraula, i ens fas 5 cèntims, i si vols anem seguint bueno, la cronologia de l'exposició. Què tal? Bon dia a tots. Faré el que vulgui, una mica, ja ho saps, ja em coneixes. Sí, bueno, perquè crec que és una oportunitat sempre presentar una exposició, no tant per fer el relat, que tots esteu més que capacitats per fer la lectura, sinó per comentar-vos el que significa per un historiador i un arxiver
poder acotar aquests temes. Primer és un orgull per la meva militància democràtica tractar aquests temes, donar dignitat a les persones que m'han permès a mi i a tota una generació i a tots vosaltres, però a la meva particularment, viure en democràcia gairebé tota la meva vida, i la dels meus fills totalment en democràcia, això per mi no té preu. Per tant, un orgull estar aquí i comentar-vos primer de tot que quan ens enfrontem els historiadors a la memòria democràtica, el primer amb el que ens trobem, perquè tots són oportunitats per obrir noves línies de pensament, de raó crítica, és que la història com ens arriba a nosaltres, a la gent del carrer, en forma de notícia. I de la notícia a la història hi ha tot un recorregut que crec que és molt important treballar-ho molt bé. Perquè la notícia el que fa és crear una sensació de plaer pel lector, de mira, van haver-hi uns guerrillers que aquí van morir per la democràcia. Però d'aquí a la dimensió d'aquesta història i a la dignitat d'aquestes persones hi ha el recorregut que fem els historiadors, els arxivers, per muntar el dia a dia d'aquestes persones. Per això quan ara els joves escolten la cançó de Leonard Cohen, del Partisà, que està per aquí, quan la fa Leonard Cohen? Quan hi ha una cultura assentada del món de la cultura partisana, antifeixista, però aquesta cultura s'alimenta d'aquestes històries. Llavors penso que és molt important que els joves o la gent que ara posen Abril del 74 del Llac o la cançó de Leonard Cohen o aquestes cançons raps que surten ara en defensa de les llibertats, doncs sàpiguen que darrere hi ha aquestes petites històries locals. I en aquest punt centraré la meva segona reflexió, el tema d'allò que és local, allò que és localisme. No? I jo crec que en aquest sentit aquestes històries ens permeten primer admirar o voler participar del món global si aquest s'alimenta de les històries locals. No té cap sentit un món global si no es va retroalimentant del que fan les petites parts d'aquest món. No ens interessa tant menjar tots McDonald's com que la Xina coneguin el pa amb tomàquet. Jo crec que una mica, sí, una mica va per aquí i amb la història també. Per tant, la història local és molt important i no té res a veure amb el localisme. Això és una altra lectura d'allò que és local. I en aquest sentit, quan parlem de local, un dels temes que ens trobem els historiadors, que jo crec que hem de treballar-hi molt, és com es tracta el món rural, o sigui, la lectura que es fan dels fets del segle XX en el món rural. Jo crec que fins ara hi ha hagut un abús, i ja ho entenc i s'entén, d'una mirada des del món urbà industrial del que és el món rural. El que és que amb la memòria democràtica això ha portat moltes distorsions i moltes pors. És a dir, quan es va amb un relat des de la ciutat, des del món industrial, i es vol implementar aquest relat als pobles, doncs genera unes violències que penso que ja és hora que comencem a treballar la història local del món rural des de l'òptica i la cultura de les tradicions, els costums del món rural, vinculat, evidentment, amb les ciutats. Perquè és fàcil en una ciutat com Barcelona treballar una resistència antifeixista amb unes bombolles de seguretat, amb unes bombolles de culturals, amb xarxa, però això no té res a veure amb el que són els pobles. I llavors, a vegades, aquesta lectura que s'ha fet de la memòria democràtica des de les ciutats ha portat uns relats que, traslladats als pobles, ha violentat moltíssim els veïnats. I penso que ja és hora que entre tots intentem donar mirades diferents que surtin d'aquests àmbits, de conèixer molt bé com són els pobles, com són les relacions entre les persones, com són les ideologies als pobles o les idees, per entendre després el que va succeir i no jutjar-les des del punt de vista d'altres àmbits geogràfics o polítics. Jo crec que això contribuiria molt a poder obrir aquests temes als pobles. Per tant, quan aquí entrem en el cas de Sant Mateu de Bages, què és el que passa aquí? Que Sant Mateu es troba en una doble crisi. Es troba en una crisi del camp, perquè la revolució industrial ha fet que els eixos siguin la burgesia i el moviment obrer, i allò que era protagonista abans, que era el món rural, això s'ha vingut a baix.
I, per tant, ells ja viuen una relació molt difícil amb la modernitat, perquè han quedat desplaçats, i a sobre es troben amb una història d'aquesta modernitat que els cau a casa seva. En el sentit, i que és difícil que la puguin gestionar perquè ells no han tingut les relacions socials que s'han tingut a les àrees urbanes o a les àrees on la cultura del segle XX o les relacions socials són més protagonistes. Per tant, imagineu-vos a la gent d'aquests pobles, del meu poble, Sant Feliu de Codines, del vostre poble, que viuen per un costat una crisi d'identitat que fem en el segle XX, com ens interrelacionem amb la resta de l'espai social, històric i polític, i a sobre se'ls cau a sobre una història contemporània del feixisme, de l'antifeixisme, de la defensa de la democràcia, que els implica absolutament en aquesta història universal, en el qual els veïns i veïnes d'aquí s'han de saber moure. Va ser realment una situació molt difícil per la gent dels pobles, que jo crec que hauríem de començar, com deia abans, a tenir aquesta mirada de primer atendre com es vivia aquí, com es pensava, que era ser republicà en un poble, que ser anarquista a Barcelona, que és ser pagès en un poble, que és ser de dretes, que és ser tradicional, no és el mateix. Per tant, penso que us mereixeu, o ens mereixem la gent de poble, una mirada diferent, per entendre després el que va passar a cada poble. Per tant, jo ara passàvem pel camp de futbol, que es va inaugurar un 17 de maig del 36, amb un partit amb els vostres veïns de Fonollosa. Imagineu doncs, aquell partit que va inaugurar el camp de futbol, on va ser l'espai on van deixar els morts, aquests guerrillers, els van deixar amb la camioneta, els van deixar allà llançats. Van obligar la gent del poble a anar en aquell camp de futbol perquè veiessin els morts. I aquesta és la primera parell de reflexions que volia fer. Situar-nos aquí, saber que és el local i que no és el local. Hivern, desembre del 44, quan aquí els veïns realment les van passar canutes. Va ser un hivern molt fred, que tot això és molt important en un poble, perquè va ser un hivern extremadament fred i feia 3 anys que feia moltes males collites, hi havia una mala maror postguerra, una situació molt difícil, i es troben, coneixen, perquè com sabeu als pobles això passa, qualsevol foraster que passa pel costat d'un poble està controlat. Per tant, la gent del poble sabia que hi havia uns joves que estaven amagats aquí al Borrell, i tothom ho sabia. Aquesta tensió en aquest poble es va intentar aguantar. Per què? Perquè la gent d'aquí, que ja havia tingut contactes amb maquis, sabia que els maquis podien estar 2 o 3 dies i marxaven. O sigui, no és casualitat que l'Ajuntament, tot i que fossin falangistes, intentés aguantar al màxim, no donar la notícia. Per què? Perquè deien, hosti, tu, si en 3 dies se'n van, m'estalvio el merder de que vingui la Guàrdia Civil, de que es tensioni tot el poble. Per això, sabent durant 15 dies que estaven per aquí, aquest va ser el problema, que aquests maquis no actuaven com a maquis. Algú passava que i en aquest sentit, l'Ajuntament i tothom, era com aquella història de crònica d'una mort anunciada del García Márquez, tothom sabia que això acabaria malament si aquesta gent no marxava d'aquí. I llavors aquest va ser el tema. I això ens porta a dir, home, què feien aquests homes aquí? No? Com és que van estar 15 dies? Com és que tenien aquesta actitud de baixar el poble, d'anar inclús uniformats, no s'amagaven, anaven amb les pistoles, anaven a la botiga, tenien gent del poble, alguns que els ajudaven i altres que els controlaven, havien assaltat cases de la gent important del poble, per tant, era una actitud una mica agosarada. Això ens porta a pensar que, evidentment, eren guerrillers que venien de França, és a dir, venien d'un país que havien guanyat. I, per tant, per un costat, venien amb una actitud despossible que amb el feixisme i venien molt mal informats del que passava aquí. Perquè, d'alguna manera, i és lògic que el PCE, els anarquistes de França, diguessin el Franco està a punt de caure a la Vall d'Aran, hem d'entrar, és a dir, una actitud una mica valenta i una mica utòpica per tirar endavant una història i que ells no coneguessin la realitat
d'aquest país, i és que el franquisme era un feixisme molt violent, tremendament agressiu, violent, repressiu, i tenien la situació molt més controlada del que s'anunciava des de fora. Per tant, els veïns d'aquí es van trobar amb un grup de joves amb falta d'informació, molt agosserats, i que es van quedar masses dies per aquí. I això va desencadenar que des de l'Ajuntament, des de la botiga, des de certs sectors falangistes del poble, alguns actius i altres atemorits, doncs, posessin la denúncia a Súria, a la Guàrdia Civil, perquè això s'acabés. Imagineu en quin moment es viu que quan criden a la Guàrdia Civil aquí per anar a buscar els maquis, els guàrdies civils van cridant al camió. Quan van cap on estan els maquis... El Borrell, sí. El Borrell, perdoneu. Van cridant per a veure si no cal enfrontar-se, és a dir, a veure si se'n van, perquè aquests guàrdies civils, a part de falangistes i repressors, eren gent que estaven atemorits pels maquis, perquè els maquis eren uns bons guerrillers, i perquè, és a dir, que la situació és complexa, és difícil. Hi ha un poble que per un costat tots volen la pau perquè han passat la guerra civil i perquè hi ha sectors que recolzen els maquis, però hi ha molts sectors que també s'han apuntat als que han guanyat. I per tant, aquesta cacera que fan dels maquis és el que, diguem-ne, desmunta un altre cop l'estructura social de tranquil·litat del poble. Per tant, una mica el que expliquem en aquesta història és això, són les vessants més humanes, tant de la gent del poble com d'aquests maquis, que jo crec que anaven mal informats, que segurament volien anar cap a la zona de Tarragona, on hi havia més presència guerrillera, o bé es van quedar a la rereguarda després de passar a la Vall d'Aran. Però que van haver-hi actuacions que no són molt normals i que responen més aviat no al maqui que ja estava a l'interior, que sabia perfectament que s'havia de moure cada tres dies, que el franquisme estava assentat i que era molt repressor, sinó gent que va dir: hem guanyat els nazis, anem a alliberar Catalunya, anem a alliberar Espanya. Per tant, jo molt bé. Entenc que podeu fer la lectura i tot, però m'agradaria des d'aquí fer aquesta crida també a vosaltres de que reclameu mirades des de l'àmbit rural del que va passar a la guerra civil i a la postguerra. Merci. Molt bé. Gràcies, Maria. I res, unes paraules d'en Raül Valls, que és president de l'Amical d'Antics Guerrillers, perquè rere d'aquestes històries, d'aquesta memòria, també es fa un treball de cara als joves perquè les rutes, el caminar, sigui una via per recuperar la memòria. Bé, doncs precisament, casualment, ahir a la Vall d'en Bas, un entorn doncs crec que no menys bonic que aquest, però similar, vàrem presentar doncs una guia excursionista de les rutes del Maquis, la ruta Jové Gros, que va de Prats de Molló a Manlleu, que era aquesta una de les rutes d'infiltració principals que va organitzar el PSUC en el seu moment i que va ser molt utilitzada durant diversos anys. No tant en l'any 44, probablement no és la ruta per on van entrar els guerrillers als que ens referim avui, però nosaltres la feina que sí que estem fent i hem fet molt intensament aquests darrers dos anys és, a partir dels relats, de les històries, recuperar aquests camins. Una mica amb la idea del que deia el Carles, no? D'apropar la història de la resistència antifranquista, aquesta història tan àmplia, aquesta història europea que es plasma en aquesta exposició, apropar-la a un públic més ampli. Som un país que li agrada caminar, sortir a la muntanya, poc o molt, l'excursionisme està molt arrelat, doncs els tenim paisatges sensacionals, per què no mirar-los no només des d'un punt de vista naturalista,
que també des d'un punt de vista de paisatge, sinó també des d'un punt de vista de la història, del que van suposar. Aquesta reconstrucció implica això, el donar sentit ètico-polític, històric, de memòria a aquests camins que segueixen sent els mateixos. En molts casos, deia ahir el company que va fer la presentació, que el 80% del camí que trobareu entre Prats de Molló i Manlleu és el mateix que feien els maquis. Hi ha hagut alguns que hem hagut de fer alguna petita variació perquè algú ha posat una tanca, una d'aquestes coses que també passen a vegades. Però en qualsevol cas, dir-vos això, que hi ha tot un espai vinculat al lleure, a l'excursionisme, a l'esport, també a les activitats turístiques, que ens permet apropar la memòria històrica a sectors més amplis de la població, gent jove, i això és molt important, perquè a vegades fem aquestes activitats i sentem a gent i veiem l'edat i pensem, hosti, necessitem més gent jove. Doncs dir-vos que precisament amb aquest tipus d'activitats estem arribant a molta més jove. Aquest any passat vam fer una cosa, ens van demanar col·laboració amb una cosa que no ens esperàvem, però que va funcionar bastant bé, que va ser l'organització d'un campament juvenil de recuperació de les rutes dels maquis, i on els joves de 15 a 17 anys van acabar fins i tot fent un petit documental sobre la història del maquis antifranquista, i va ser a la Vall d'Aran, a Falgars d'en Bas en concret. Bé, res més, jo dir-vos que com a Miquel d'Antics Guerrillers estem molt contents d'estar aquí, sumo a tot el que s'ha dit, que seguirem treballant intensament i que esperem que aquesta ruta que hem deixat a Manlleu aviat arribi també al Bages, arribi a Sant Mateu, perquè crec que això és un espai de memòria molt potent per poder explicar la història del que va succeir a Sant Mateu i la història d'Europa i del món. Moltes gràcies. Dir-vos que ja trobareu, això és una novetat, a part de la revista, uns objectes que és la història local. I després m'acaben de dir una senyora que està aquí, que va ser el seu sogre, crec, el que va donar testimoni dels fets de la botiga, que encara queden supervivents de la botiga, i que va fer d'intèrpret d'aquest noi finister quan el anaven a matar, perquè els guàrdies civils no sabien francès i aquest senyor li va traduir. I està aquí, no sé si encara està per aquí. No, no, això és història, és història viva. És història i és veritat. I que li va doldre molt quan va veure que la guàrdia civil tirava la carta a l'estupat. Li va doldre molt que la carta que havia escrit el minister, o Juan María, la tiressin, que la cremessin. Perquè hauria costat molt poc enviar-la. Gràcies. Això està molt bé. Thank you.